història moderna de l'aprofitament de les centrals hidroelèctriques comença a meitats del segle XIX. Les fàbriques tèxtils s'utilitzen la força motriu per moure els embarrats de les fàbriques. Ja és meitats del segle XX que Catalunya perd tota la producció hidroelèctrica, però els titulars de les rescloses, tenint les turbines, van decidir generar energia hidroelèctrica. Dins de la generació hidroelèctrica hem de diferenciar el que són la petita producció, les minicentrals hidroelèctriques dels grans embassaments. A conques internes de Catalunya tenim 6 grans embassaments i 228 centrals hidroelèctriques. I tot i que poden semblar que són moltes instal·lacions, representen menys del 0,1 de la potència instal·lada d'energia a Catalunya. Les petites centrals hidroelèctriques són centrals fluents, és a dir, generen energia en funció de la quantitat d'aigua que porta el riu, a diferència dels embassaments que poden acumular aigua, és a dir, poden acumular energia potencial i generar energia en el moment que vulguin. El que sí que tenen en comú les petites centrals hidroelèctriques i els grans embassaments és que tenen una concessió d'aigua que és el que els permet derivar aigua. Aquesta concessió d'aigua els dona uns drets i unes obligacions. Dins de les obligacions tenim la llei del cabal derivat, el telecontrol, els cabals de manteniments. Si aquestes condicions no es compleixen, es pot arribar a sancionar la central i en els casos més fragants es pot arribar a caducar la concessió o inclús fer derivar la resclosa, com el que és el cas de Molló. Hem de tenir en compte que la generació d'energia renovable és un bé de país i l'energia hidroelèctrica és una font d'energia renovable, però no és inocua pel riu. S'ha de generar energia hidroelèctrica de forma eficient, és a dir, no té sentit deixar 4 quilòmetres de riu sec derivar 3 metres cúbics i només aprofitar-ne en un energèticament. I a sobre el que hem de procurar és que aquesta detracció d'aigua sigui sostenible, és a dir, que compagini, busqui un equilibri entre la producció i el medi ambient, el que és preocupar-nos de les continuïtats fluvials, del que és el bosc de ribera, del que són els macroinvertebrats, tot aquest valor que tenen els nostres rius. Per compaginar la producció d'energia hidroelèctrica i l'alliberament de cabals ambientals, aquí darrere meu trobem el primer cargol d'Arquímedes de Catalunya. Aquest cargol el que ens permet és generar energia a peu de resclosa, és a dir, està funcionant tot l'any perquè per aquí s'alliberen els cabals de manteniment, alhora que permet que els peixos baixin a través del cargol sense ser danyats. Alhora, aquest mateix aprofitament, en el marge dret del riu, té una escala de peixos que permet que els rius remuntin cap a aigua amunt. Per tant, tenim una connectivitat fluvial i tenim una producció d'energia. Però a més, com que és tecnologia moderna, aquest cargol té uns variadors de freqüència que li permet adaptar les revolucions del cargol a la quantitat d'aigua que porta el riu, intentant sempre generar el màxim d'energia possible. És a dir, estem generant energia hidroelèctrica de forma eficient i sostenible amb el medi. És possible. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.